Ei, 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 ei. Prou. Vale. Prou. Calma. Avui us porto un vídeo dels que mai s'han vist abans. Com cuinar un plat de pasta. Que quins són els ingredients necessaris? Doncs un paquet de pasta, una olla, aigua, sal, pasta, ja heu dit això, no? Tomàquet, carn picada, un cadell, de gat, de gos, que vulgueu, que us sentiu més còmodes menjant-vos la pasta. No és important, d'acord? Els ingredients són els que vosaltres vulgueu per fer un plat de pasta, d'acord? Que vosaltres vulgueu, d'acord? Teniu més a gust, d'acord? I ara sí, d'acord? Sense més dilacions, d'acord? Bé, doncs fins aquí tot. Ja heu vist com es prepara un plat de pasta, ragú, tavola per due, i que sigueu molt feliços. Si voleu la recepta no la pregunteu perquè no la tinc, és molt simple. 2 gats, un gos, que vulgueu, trinxeu tot molt ben trinxat, pot ser vedella també, pot ser porc, pot ser pollastre, pot ser el que vosaltres vulgueu. No us agrada el vostre veí? Bé, doncs jo no diré res. Han arribat a fer croquetes, d'acord? Imaginació, d'acord? Enginy, d'acord? Penseu, reflexioneu-hi, d'acord? Vinga, salut a tothom, d'acord?